fare il modo ciò, eh? Bona nit, Godall. Benvingudes i benvinguts. I gràcies per la vostra presència. A partir d'ara, sou tan responsables com jo del que pugui passar. Ningú us ha obligat a venir. Ja, tampoc a mi, ja ho sé. Però jo tinc l'excusa de la invitació del vostre alcalde. Una oferta tan temptadora com perillosa, perquè us conec. Fileu prim. I sabeu valorar tant la qualitat d'un pregó com del pregoner. I malgrat saber-ho, m'arrisco, pensant que a part del talent sabeu apreciar també la voluntat. I d'això us asseguro que no n'estalviaré. De cap manera pretenc que compareu el meu discurset amb els dels que m'han precedit. Tinc totes les de perdre. Sense cap historial brillant ni títol acadèmic que m'avali, la pregunta és òbvia. Per què m'han triat? Aquesta és la història. Un bon dia, ben dinat, quan acostumen a trucar a les companyies de telefonia mòbil, el vostre alcalde em proposa ser el pregoner de la festa major d'enguany. Els de Gestel els podia engegar. A ell, o sigui, a Godall, no. I per què jo vaig preguntar? M'argumenta que, a part la qüestió afectiva, han pensat que pel fet d'haver projectat un pla de plantació industrial i considerant que el meu tiet Ceferino va ser qui als anys 40 va instal·lar una empresa de sabó important en aquell temps, jo podia fer-ne 5 cèntims perquè n'hi havia treballat. Parlar avui d'una fàbrica de sabó amb pastilles no té sentit. L'aparició de les rentadores consumint detergents en pols va accelerar el tancament de l'empresa. Anys més tard, va muntar una planta embotelladora de vins escumosos i cava. Monte Caro, un prestigio tan alto como su cumbre, deia l'eslògan. Per aconseguir la venda, parlaven de les excel·lències i qualitat dels vins de Godall, argument que en l'actualitat em temo que no se'n passarien els clients. L'any 1962, quan la fàbrica de sabó havia deixat de funcionar, la família Huerta Álvarez es traslladà a Igualada, ciutat on residim els que quedem amb les respectives parelles, fills i nets. A partir d'aquesta data no puc parlar de l'evolució de l'empresa. Els descendents directes i continuadors del negoci, fins i tot els mateixos veïns de Godall, en saben molt més del seu desenvolupament. Personalment, vaig assolir les primeres experiències d'un treball que em va permetre compartir feina amb uns companys i companyes immillorables, introduint-me en el món de la venda, coneixent pobles i maneres de viure en un temps en què les condicions de vida obligaven a treure'n tot el suc de les possibilitats de cadascú. El 1963, llicenciat del servei militar, em retrobo en la família i comprovo com a Igualada es nota la creixent evolució industrial que permet poder accedir a qualsevol lloc de treball, motiu pel qual molta gent de les zones rurals es traslladen a viure allà on creuen que poden millorar les seves condicions de vida. Godall no n'és una excepció. I de l'èxode d'aquells anys en podeu parlar molts del que avui sou aquí. Això no obstant, vull recordar que des de feia un temps, en una part de l'edifici de la fàbrica de sabó, s'instal·là l'empresa de Gonzalo Verge, dedicada a la fabricació de mobles, considerada de les pioneres del sector en la zona, obrint camí als bons professionals formats que d'allí sortien. De l'evolució posterior no puc opinar. Si bé sempre m'he preguntat si amb l'estímul i recolzament adequat per part de les institucions i organismes administratius no s'hagués pogut arribar a fer de Godall una marca definitòria del moble, com més tard va passar amb la Sénia. I treballaven homes, majoritàriament, i dones, que si no recordo malament, feien d'envernissadores,
I d'una d'elles, amb permís dels seus descendents, em permeto narrar una anècdota protagonitzada a motiu de la festa major de l'any 1950, em sembla. La nostra mare havia adquirit una peça de roba per fer-nos uns pantalons i sariana, moda d'aquell temps, per al meu enyorat germà Angelín i jo. La porta la senyora esmentada, que era també modista, i pregunta: «Senyora Dolores, ¿cuándo quiere que vengan mis hijos a tomar medidas?» La seva resposta ràpida: «No cal, senyora Encarna, ja els vaig veure ahir pel carrer». I ho va clavar. No fa gaire va sortir per la televisió el reportatge d'uns magatzems que havien trobat un sistema d'emprovar roba sense despullar-se. Van 60 anys endarrerits. Aquesta anècdota real demostra com la godallenca de sempre ha tingut, a part dels seus reconeguts atractius personals, una intel·ligència i capacitat de treball que l'han fet indispensable en totes les activitats que reclamen la seva presència. Per les informacions rebudes, la població femenina actual conserva poder augmentades les qualitats de les seves mares i àvies. No hi ha festa ni manifestació cultural del poble sense la col·laboració de la dona. Intuïtiva, atrevida, guapa i valenta, la godallenca mai no ha deixat d'intervenir en tot allò que suposa mantenir i impulsar els costums i tradicions d'un poble que sap, com cap altre, celebrar les festes. Màxima expressió que arriba cada any en l'inigualable Carnaval i, com no, la Festa Major. Tampoc els homes poden sentir-se discriminats. N'hi ha qui es va avançar en temes tan actuals com el de l'automoció. Una de les empreses més destacades del ram fa poc va treure al mercat un cotxe que em sembla anomenen híbrid, capaç de reduir consum, fer poc soroll i no contaminar. Doncs 50 anys enrere, quan amb els meus amics ben dinats anàvem a buscar el taxi de Miguel Realda per anar a jugar a futbol a Santa Bàrbara o a les festes dels voltants, ell, com a bon professional, ja el tenia a punt. Davant del garatge, amb el fre de mà posat i encarat cap al carrer de la Taleca. Pugem. Una empenteta, desfrenat i amb el motor parat. El vehicle suaument iniciava el seu recorregut costa avall, sense engegar, fins al torrent de la Galera, més de 2 quilòmetres. I hi ha un punt crític, és cert, a la pujada del Rajolà Federico, on l'experiència del conductor i la quantitat d'ocupants permeten superar la dificultat. Es complien els mateixos 3 objectius: el silenci, respectar la migdiada dels veïns, l'estalvi de benzina i evitar la contaminació ambiental. Que n'aprenguin! No ho posa aplaudiments, eh? En fer referència a la frase de Laporta, m'aturo el 1959, quan el meu cosí Àngel va promoure la fundació de la Penya Ramallets. Mític porter i millor persona, que va haver de suportar l'assaig de la nostra insistència per facilitar-nos un grapat d'entrades, per assistir a un Barça a Madrid on es decidia una lliga que, afortunadament, es va guanyar. Recordo l'anècdota d'una trucada prèvia a aquest partit a l'hotel Rei Don Jaime de Castelldefels, on estaven concentrats els jugadors, i que en lloc de posar-se el telèfon Ramallets va fer-ho l'entrenador, llavors Eleni Herrera, que, com podeu imaginar, ens va enviar passeig, però vam tenir les entrades. I per tancar aquest capítol vull destacar 2 coses. Com a secretari vaig enviar cartes de presentació a tots els equips de primera divisió, seleccions nacionals i participants en la Copa d'Europa, donant-nos a conèixer i al mateix temps demanant una fotografia de cada equip. Sabeu qui va ser el primer a complaure'ns? El Real Madrid. Seguit de la selecció espanyola amb 7 jugadors del Barça i dels estrangers el Torpedo de Moscú i el Mònaco. Desconec com va acabar la cosa, que d'haver continuat, avui el Barça hauria regalat un televisor de pantalla gran i última tecnologia, com ha fet amb totes les penyes que tenen més de 50 anys d'història. Serveixi que recordatori de sentit homenatge pel seu recent traspàs al Bon Ramallets. I l'alcalde es deu preguntar: i del pla d'implantació industrial, què?
veurà Cisco. La meva assessora personal, que segons ella em coneix més que la mare que em va parir, va advertir-me que no m'enrotllés, que un pregó de festa major ha de ser amet, estret i poc feixuc. M'ha semblat introduir aquestes anècdotes sabent que no molestaran els afectats o descendents i a la vegada descarregar la qüestió emocional que els temes personals comporten. Tornem això, no obstant, a l'assumpte del projectat Pla d'Implantació Industrial. Malgrat haver comprovat l'esforç i millores en l'elaboració, promoció i venda de l'oli, principal component de l'operativa, em pregunto si s'han esgotat els recursos que pot donar un arbre tan apreciat. Segons tinc entès, la infusió del líquid que surt de les fulles de l'olivera és altament beneficiosa per reduir els nivells de la tensió arterial. Si us plantegeu comercialitzar-la, cal fer una bona campanya orientada a explicar els beneficis del consum i que tan sols surten de l'olivera Farga, Morruda i Sevillenca, prioritàriament la d'aquesta comarca, i descartant totalment l'arbequina, que no té aquestes propietats. És una idea feta sense demanar res a canvi, si bé mai es pot despreciar un gest d'agraïment. No descarteu no fer llançament en la fira de l'oli i l'espàrrec, que en tant encert programeu i de la qual guardo un entranyable record. I si aquest invent no us convenç, penseu en altres que no cal que siguin complicats o a l'abast tan sol de científics o persones d'alt nivell intel·lectual. Fixeu-vos en aquells que per la seva simplicitat ens poden estimular a imitar-los. Qualsevol de nosaltres, per exemple, hagués pogut tenir la idea de Manuel Jalón quan l'any 1957, en un bar de Saragossa, prenent un cafè, veient com unes dones netejaven el terra amb una baieta, va pensar a afegir un pal i d'aquesta forma va inventar la popular fregona, comercialitzada amb el nom de Rodex, i que, de sobte, dignificava la humiliant i perjudiciant per a la salut positura de les dones, donant l'oportunitat als mascles de compartir una feina més agradable de fer a peu dret que acotat. La capacitat inventiva d'aquest home es demostrà quan anys més tard descobria la xeringa d'un sol ús. Històric també l'èxit que l'Enric Bernal va obtenir l'any 1956, quan veien que uns nens, menjant caramels, contínuament se'ls traien de la boca amb els dits i quedaven bruts i llepissosos, se li va ocórrer fabricar el primer caramel en pal, publicitant-lo amb el nom conegut de Chupa Chups. Podria continuar amb exemples semblants, com la maleta amb rodes, els semàfors, les llaunes de conserva, etc. I la majoria, sense despeses inicials de molts diners, que no sempre es necessiten per portar a terme un projecte. Que no us passi com els nord-americans que a l'inici de la carrera espacial els enginyers de la NASA es van adonar que els bolígrafs corrents no podien escriure en condicions de gravetat zero perquè la tinta només arriba a la punta quan està mirant el terra, cap baix. Dos anys de proves del secret i una inversió d'un milió de dòlars van donar el resultat d'un bolígraf de tinta a pressió, amb el qual els astronautes podien escriure en qualsevol posició i són de condicions extremes de temperatura i gravetat. Els russos, enfrontats al mateix problema, ho van solucionar d'una forma senzilla i, sens dubte, molt més econòmica, amb llapis. Si penseu que tot el que he dit m'ha sortit de sobte sense pensar-hi massa, us equivoqueu de mig a mig. He omplert la paperera de fulles escrites i desestimades. Fins i tot em van aconsellar que busqués la inspiració. Potser sí, vaig pensar. I com que la calor guanyava l'enginy, una matinada a la fresqueta vaig anar al seu encontre. De la inspiració, esclar. I quan tot just tenia a punt la ment i els estris per començar, va caure una tempesta de qui t'espera. Llamps, trons i la pluja més forta dels darrers mesos. Ho vaig entendre. Els de dalt em deien que d'inspiració res de res. Dit més clarament en català, d'on no n'hi ha no en pot rejar.